barri a cops d'escombra, tot cantant les primeres persianes sobre feixugues badallant. Rere el vidre entelat, el cafeter assegura que no era penal i es desfà la conversa, igual que el sucre del tallat. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Han vingut associacions com Acudim, Manos Unides, Esmara, Cèltic Submarí, tot un recull de gent dels pares dels xiquets de l'escola que han volgut participar. Hem tingut representants de Perú, representants de Colòmbia, representants de Venezuela, representants de diferents comunitats autònomes d'ací del nostre país d'Espanya, pràcticament quasi tots de la comunitat valenciana, i la veritat és que ha sigut un èxit, perquè farà cosa de 2 setmanes no pensàvem que n'hi haguera tant de quòrum. Tant per part del col·le com per part de totes les institucions, de l'Ajuntament, d'inspecció educativa, absolutament de tots, hi ha hagut una predisposició total per fomentar i per col·laborar en aquesta festa. Pero per la anemia no pasa res. Entonces, es això. Joan, jo necessito mireu a ver. Així mitjoreta, 3 quarts, els campanars. A veure, con los ojos cerrados, ¿qué vas haciendo? Teníamos un poquillo de miedo porque no sabíamos la respuesta de la gente, cómo podía reaccionar, pero yo creo que ha sido muy aceptable todo el mundo que ha venido, que han colaborado, e incluso ha venido gente que no nos había dicho que iba a traer platos y están contentos, y nosotros sobre todo también contentos porque ha sido una jornada bastante agradable. Bueno, ya tú sabes que esto es el flow electrónico tropical. El baile de serrucho. ¿Pase? ¿Cómo? El baile de serrucho. William, hace que me mama mucho. Ajá. El baile de serrucho.
entre la